La Mare de Déu dels Àngels ha desaparegut de dins d'aquesta capella de Cala Blanca. L'han robada aquest cap de setmana quan algú va accedir a la capella a través d'una finestra. La imatge de guix era l'ermita des de feia 30 anys. Fins i tot van sostraure un retrat del papa, que en realitat era una fotocòpia emmarcada. Clar, si és imatge en si, és de guix, o sigui, no és una imatge que valgui massa cosa. Ara, en canvi, els sentiments valen. Fa dos estius n'havien robat la campana que coronava l'ermita. De fet, segons els responsables de les capelles, aquest tipus de furs a les esglésies de les urbanitzacions són freqüents quan acaba la temporada turística. La Policia Nacional investiga aquest robatori i un altre de similar que va tenir lloc a l'ermita de Safarola ara fa dues setmanes. El lladre o lladres es van endur una imatge de la Mare de Déu de l'Assumpció de Guix de 1950 i dues imatges més que l'acompanyaven. Els veïns l'acabaven de restaurar. Tant de bo que els atornin, però vista l'experiència d'altres anys, d'altres petits robatoris d'aquesta tipologia, no s'han tornat. Esperem que la policia s'hi pot aconseguir informació i s'hi poden retornar aquests béns. En aquesta ocasió, els lladres també van arrabassar la campana i van serrar el cadenat de la porta de la sagristia.